obres del poble pagades amb diners donats pel govern de Zapatero. Plan E. Total, 1.087.997 euros. Més de 181 milions de les antigues pessetes. Urbanització Jardí Mediterrani. Pressupost d'inversió 76.627 euros. Reforma i millora del Parc Europa. Pressupost d'inversió 72.656 euros. Renovació i millora xarxes de sanejament i aigua potable en carrers del nucli antic, carrer Enmig i Sant Josep. Pressupost d'inversió 115.801 euros. Renovació i millora xarxes de sanejament i aigua potable en carrers del nucli antic, carrer La Creu i carrer Sant Roc. Pressupost d'inversió 146.924 euros. Reforma i ampliació del carrer La Vall de Càrcer. Pressupost d'inversió 82.966 euros. Urbanització plaça Doctor Peset Aleixandre. Pressupost d'inversió 102.440 euros. Rotonda de accés a la Llosa de Ranes. Pressupost d'inversió 141.390,91. Col·locació d'ascensors a l'Ajuntament. Un amb un pressupost d'inversió de 62.426 euros. Col·locació de l'ascensor de la Casa del Pou. Pressupost d'inversió 32.605 euros. Renovació i millora de les xarxes de sanejament i aigua potable en el carrer 9 d'octubre. Pressupost d'inversió 59.450 euros. Vestuaris camp de futbol municipal. Pressupost d'inversió 187.271 euros. Les obres que acabem vostès de veure són obres que han sigut pagades pel govern central del que ni forma part el senyor Paco Camps ni forma part el senyor Alfonso Rus, a pesar de tindre la màquina de fer bitllets, ni forma part el senyor Evarist Aznar, sinó que està presidit per el senyor Rodríguez Zapatero. Sols vull que reflexionen sobre una cosa. Si no haguera sigut per estos diners que ens han plogut del cel, quines subvencions i quines coses ha aconseguit el senyor Evarist Aznar per a fer un poquet millor el nostre poble? A continuació, els presentem unes imatges
que ens deixa el govern actual del Partit Popular i que l'actual llista del Partit Socialista de la Llosa de Ranes volem canviar.